Sabíeu que prenem més del doble de sodi del que seria recomanable? És a dir, que prenem moltíssima sal. I sí, no és que ho digui jo, és que ho diu l'OMS. La sal dona gust als aliments i en posem moltíssima. És una pena perquè la sal és propensa per la hipertensió arterial i això vol dir malaltia cardiovascular. Tenim coses que van molt millor que la sal. Per exemple, les herbes aromàtiques. Aquí en tinc unes quantes, n'hi ha moltes més, Tinc, per exemple, el julivert. El julivert és fantàstic, la julivert és la millor salsa del món. El julivert, a part de bon gust, té vitamina C i carotens moltíssims. Tinc, per exemple, aquí romaní. El romaní per la carn a la brasa va fantàstic. Tinc també menta. Home, hi ha alguna beguda coneguda que porta menta, no? Però també la porta l'amanida de favetes, un batut de fruites, una bona macedònia. Aquí també tinc farigola, conegudíssima. Si feu un peix al forn, creieu-me, un ratxet d'oli i una mica de farigola. I, com us diria jo, i si no us trobeu gaire bé, feu una bona infusió de sàlvia. La sàlvia va bé per moltíssimes coses. En fi, hi ha moltes herbes aromàtiques que donen gust de forma saludable. Un suggeriment. Feu un bon àpat. Després d'aquest bon àpat, que potser hi haurà una d'aquestes herbes, no preneu cafè al final. Feu-vos una bona infusió de Maria Lluïsa, perquè la vostra digestió serà perfecta.